Girona, segona ciutat de Catalunya amb el seu aeroport internacional després de Barcelona. Com a la resta d'Espanya, la crisi sanitària ha provocat greus problemes econòmics. Aquí les ajudes del govern han estat gairebé inexistents i la població té l'impressió d'haver estat abandonada per a Europa. Jo crec que Europa no està actuant bé, en quant als països els hauria d'ajudar molt més, i amb això de les vacunes els haurien d'haver contratat més quantitat per la gent. Han de mirar molt on van els calés, perquè a Espanya després porten calés aquí sí. I se'ls queden els ricatxos sí. I no van per la gent pobra, sí. Que això és un mal molt gros que passa també. A més, la visió d'una Catalunya més autònoma o fins i tot independent hauria canviat les coses per a alguns. La gestió catalana depèn del govern d'Espanya, no depèn de nosaltres. Si nosaltres tinguéssim tots els recursos per poder ajudar la nostra gent, seria molt diferent, molt diferent. Ubicada a la perifèria de Girona, aquesta empresa, que fabrica motos elèctriques, dedica 80% de la seva producció al mercat europeu. Aquí l'estratègia ha estat de no deslocalitzar a Àsia i beneficiar així de les ajudes europees. We are in discussion with the European Union to see if we can secure some grant funding. It's crucial for us. If we actually receive this funding, then we will be able to develop that product. And again, Europe would be the main focus for the marketplace for us. Una situació diferent per les empreses petites i mitjanes, segons el Patronat Català. En Girona, más del 95% de las empresas son pymes, ¿no? Que es pequeña y mediana empresa, ¿no? Y esta es la que realmente necesita ayudas, ¿no? Y nos preocupa de que se planteen fondos para las grandes compañías y no para las pequeñas, que son las que hacen funcionar este país. Aquesta preocupació es fa notar també a la premsa regional catalana. La gestió de la crisi del Covid per la Unió Europea i és denunciada. Catalans i espanyols esdevindrien euroscèptics? No ho sé si ben bé euroscèptic. Jo, aquesta paraula aquí no ha sortit en els discursos. No, ni la gent de Vox, per exemple, que serien els més crítics de la Unió Europea, ni els grups més a l'esquerra, per exemple, que també són molt crítics de la Unió Europea, la paraula aquesta no ha sortit. També pot passar que al final la gent digui: mira, Europa és que ni ens protegeix, ni ens ajuda, i a sobre no ens vacuna i no gestiona bé la pandèmia. Doncs, guita, Europa, adéu. El govern espanyol ha obtingut de la Unió Europea un préstec de 100.000 milions d'euros pels seus bancs, una bombolla d'oxigen per intentar sortir de la crisi.